Bones, benvinguts a 4, un podcast on parlem amb artistes que tenen al seu ADN l'art. Avui a 4 ens endinsem en el món de la poesia amb Gabriel Maria Pérez per descobrir les històries, les inspiracions i les anècdotes que s'amaguen darrere de les seves poesies. Bon dia, Gabriel, com estàs? Bones, bé, i content d'estar aquí amb tu o amb vosaltres. On ens trobem? Per què ens has portat aquí? Us he portat aquí al Parc de la Sagrada Família, diguem-ne, no la part del Parc de Gaudí, que són ja l'estany antic, sinó diguem-ne la plaça més antiga, jo diria, de la Sagrada Família, perquè jo he vist bastant a prop i perquè és un lloc bastant tranquil per estar a una ciutat com és Barcelona. Sí, la veritat que sí, que senten pocs cotxes i s'està força bé. Molta gent passejant per això. Això sempre, ara a altes hores de la nit ja llavors tot ben buit. Quan i per què et vas fer poeta? Mira, això és curiós, perquè aquesta pregunta sembla mentida, però jo porto 47 anys probablement escrivint poemes. Tot va començar perquè quan anàvem a bàsica, no sé si us sona, que Sí, els que ara diuen boomer, doncs quan van fer EGB, doncs, jo anava aquí a un col·le d'aquí dalt, de Cures, d'aquí a prop, i els divendres a la tarda al tutor se li va ocórrer oferir la possibilitat de l'última hora del dia de que féssim el que poguéssim. És a dir, alguna cosa, evidentment, Jo me'n vaig a casa. alguna cosa bona, de profit, encara fos d'oci o així, i a mi se'm va donar per començar a escriure poesies. I des de llavors que escric poesia, però evidentment no he estat escrivint sempre des dels 12 anys, no? He tingut moltes llacunes perquè la meva vida és més enrabassada del que potser sembla. Aleshores, què seria per tu la poesia? O què és per tu la poesia? És complicat de definir, però realment jo penso que la poesia és un cúmul d'emocions o sentiments o senzillament un plasmar el que amb l'observació, amb l'oïda i amb el que les sensacions de poder tocar alguna cosa et pot sortir directament de la ment, de les teves neurones. Hi ha qui fa una poesia més enrabassada, jo l'havia fet, més barroca, i hi ha qui acaba fent poesia més senzilla. Jo també crec que ho estic acabant de fer, però en realitat és això, és com una amalgama de coses que tu vius durant el dia i que les traspasses en versos. Què t'ha donat de bo la poesia i què t'ha donat de dolent també? Perquè la gent diu, no, només m'han donat coses bones. No. Mira, aquí hi ha molta gent que quan li diu, moltíssima, que li diu, sí, jo soy poeta, o escribo poesia, o soc poeta, escric poesia, i et diuen, ostres, un cunyàs. I tu dius, bé, doncs com es nota que no has llegit poesia, o que no has intentat escriure poesia, o que no t'has endinsat en el que pot significar senzillament un únic vers, encara que sigui un únic vers del mateix Bukowski, que podria ser una marranada i en realitat té una brillantor brutal. La poesia té la seva màgia. Per mi la poesia és com vida, és una expressió màxima. Pot ser una expressió que et tanqui a tu mateix o que obris aquesta expressió a qui tens al davant. Però amb la poesia, les coses boniques que m'he trobat és molta gent maca que l'ha admirat, que li ha agradat i que l'ha recitat fins i tot, i també et trobes gent, com he dit abans, que diu és que la poesia o és un cunyàs, o és que no sé per què existeix, o fins i tot enemics. No sé si és per gelosies o per què, perquè moltes vegades en aquest trajecte que jo he fet, tant de poesia com altres activitats, diguem-ne, culturals, sempre et trobes el típic que sembla com pugui tenir o una enveja o un no sé què, o que no puguis fer segons què perquè jo sóc superior. Això passa, a vegades tu dius la meva poesia no sé si és tan bona o no és tan bona, però la mínima poesia, sigui de la persona que més malament pugui escriure uns versos, que faci moltes faltes d'ortografia, mentre estigui expressant sentiment, ja l'arreglaràs. Encara que sigui un altre ja ho arreglarà, però és meravellós. Per què escrius tu? Hi ha un per a què o un per què que estigui darrere de Mira, la teva motivació a escriure?
De fet, ara fa un temps que no escric, perquè perquè faig altres coses. Estic fent una mica de música, fa molts anys que havia estudiat, però jo per què escric poesia? Perquè era el fet de seure't davant d'un paper, de posar-te una cançó, de posar-te, sobretot música més aviat de cantautors o això, encara siguin clàssics, encara que siguin uns Dylans, encara que o jazz, balades de jazz. Què és el que t'entra? Pot ser que t'entri un sentiment de nostàlgia, de ràbia, fins i tot pot ser una cosa reivindicativa. I clar, últimament, durant els últims 23 anys, jo tinc una filla amb autisme, amb un trastorn sever, i aquesta noia ha servit d'inspiració de cara a un 70% dels últims poemes meus. Però és curiós, què em fa escriure? És que no ho sé. L'altre dia vaig escriure un poema a la feina, un divendres a última hora, i el vaig guardar, me'l vaig enviar a casa. Perquè pots escriure un poema tot seguit, pim, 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 que això és el més maco. Escriu-lo. Ara, amb el temps, i gràcies també a consells de bons escriptors i d'amics i tal, he après a fer versions d'aquell poema, a fer un poema diferent, a arreglar-lo, a no deixar-lo tal qual, com havia fet durant molt de temps. Com saps quan un poema està acabat? Perquè ara em dius que tu això el rellegeixes, el treballes més endavant. Clar, com saps que està bé, així és ideal, no s'ha de tocar més? És que mai està acabat un poema, en realitat. No, és així. Segurament, tu com a músic et pot passar amb una cançó, o amb més d'una, o quan dius, el concert aquest la vull tocar d'una altra manera, en comptes de posar l'acord aquí, el posaré al final. Això amb la poesia passa igual. Ara, quan hi ha un problema amb els poetes, quan publiquen un llibre han de repassar-lo. El corrector d'estil, que segurament tindràs, perquè jo tampoc sóc un tio que en sàpiga moltíssim, el que sé, vale. I portes amb un corrector que és un filòleg d'aquests reputadíssims i resulta que et fa unes correccions que dius, hòstia, és veritat, estic veient aquí coses, novetats, coses, no sé. I envies amb un altre corrector el mateix poemari i et diu, sí, però aquí això no és, i al final dius, mira, quan està acabat un poema? És que no ho saps. I hi ha una tasca després per quan vols agafar un grapat de poemes i publicar-los en un i tornar-los a mirar, que et fa dir, ostres, que això no pot ser, que tal, i ja comences a refer un altre cop, no del tot, però a retocar cosetes, no? És complicat dir quan està acabat un poema. Mai ho pots tenir clar. Per això el millor és mirar-lo, guardar-lo i, si pots, mirar-lo uns dies més tard. Uns dies o uns anys, també? Home, si us deixes... a mi m'ha sorprès, és veritat, a mi m'ha sorprès que a vegades, últimament, he agafat algun poema i dius, ostres, però si aquest poema no està tan malament. El vaig descartar, mare meva. Sí, i en tinc, i després jo tinc, em sembla, a casa un poemari de quan jo era jove, quan feia BUP, també, tots hem fet BUP, o COU, ja no me'n recordo, que vaig guanyar un segon premi quan feia el COU, que suposo seria el batxillerat d'ara, o no sé com va ara, no tinc ni idea. El cas és que vaig fer un poemari, el vaig enviar amb una editorial, em van trucar, jo era superjovenet i no sé què, i em van dir, és que això tal, això està malament, això tal, i jo dic, tampoc es tracta de ser tan acadèmic, si em corregeixes cosetes que són, vale. Però fixa't, jo ja tinc un poemari de quan tenia potser 17 anys o així, no? Quan el vaig rellegir vaig dir, hòstia, ara entenc per què em fotien tantes ratlles i tantes cosetes, però és maco, de tot vas aprenent, de tot, cada dia. Que bonic. Tu que has llegit molt, quin seria el poeta o el poema que et va marcar o que t'ha marcat en la vida? Què és aquell poema que recordes i que recordaràs sempre? Com qui diu? Realment no en tinc cap fixe. Moltes vegades em semblarà mentida, però més que un poema han sigut fins i tot cançons, lletres de cançons. Bueno, això, coneixent-te m'ho crec. Sí, la veritat és que hi ha poemes molt sorprenents. Jo no sóc acadèmic amb això de la poesia. Si a mi em diguessin escriu un sonet o escriu, és igual, en vers i rima i que quedi ben quadrat, no ho quadraré mai. Les cançons igual, la majoria de textos que jo dic que llegeixo, que he considerat com a poesia, segurament la majoria són en anglès. I clar, quan tu llegeixes allò en català o en castellà, no fa aquella rima.
A mi hi ha una cançó que m'agrada molt de qui ja saps tu que és com un icona per mi, que és el Neil Young, que és el Cortez the Killer, per exemple, no? I resulta que està parlant de Montezuma i és una metàfora sobre un amor que el va deixar. Són aquestes coses, per exemple, llegeixes no puc dir exactament un poema just. Qualsevol poema de Bukowski tenen des de dalt cap avall, un ritme que et fa anar, ostres, l'haig d'anar llegint, no? Llavors, clar, després hi ha els poetes més clàssics, tot això ja és més complicat, aleshores, el Lorca són monstres, però clar, no puc dir hi ha un poema o un altre, perquè qualsevol poema o qualsevol cançó pots tornar-la a agafar qualsevol dia i dir, ostres, és que aquest és... I això m'agradava i resulta que no diu res, o... Clar, per això a vegades hi ha poemes de 3 versos o 4, no ha de ser haikus, de 3 o 4 versos que dius, ostres, t'està dient 25.000 coses amb una cosa comprimida. 4 paraules. Correcte, i no pots dir, ostres, no sé dir-te una referència, és curiós, ara mateix no te'n sabria dir. Referència diria un poema que jo m'hagi marcat més que altres. Bueno, ja està bé, no fa falta tindre una referència en aquesta vida. Tens alguna rutina a l'hora d'escriure o més aviat alguna mania? La veritat és que no. A mi m'agrada molt tenir Ets molt anàrquic, per lo que estic veient. És que, a veure, és com si ara estic parlant amb tu i ara em vingués un poema i pogués escriure'l en un paper. Jo abans sempre anava amb un boli i un paper. Si anava a un recital o anava a un concert o això, de sobte escrivia, i més d'una persona em preguntava, per què escrius tu ara? Dic, no, m'ha vingut un poema, i potser aquell poema no el tornava a veure mai més, o potser el llançava, no he donat compte, però a vegades sortia i dius, ostres, mira, això vaig escriure aquell dia ja. No ho sé, no ho sé, és complicat, no sé què dir-te aquí. Quants llibres tens editats fins al dia d'avui? Meus, propis. Sé que has col·laborat amb molts reculls de poemes. Sí, amb alguns. Meu propi tinc 3 poemaris, un que es diu Perenne, que va sortir fa 11 anys. Tots aquests poemaris tenen un títol que va més o menys inspirat en la meva filla, com t'he dit, amb autisme, amb l'Àgata. Aquest es diu Perenne, amb JMD Edicions. És, diguem-ne, el primer recull que vaig fer de molts poemes de molts anys enrere. Ja et dic, si des dels 12 anys escrivia, imagina't tu. I he d'anar agafant i posant i no sé què, en català sempre ho he fet bilingüe. El segon es diu... espera que me'n recordo. La lluna d'Atzavara? Sí, això, Llunes d'Atzabeja, Lunes de Fabache, de Stomber Editorial, que aquest hi ha un 75% de poemes també inspirats en l'Àgata, és curiós, la resta hi ha en diferents parts, també és bilingüe, i per últim, el que he tret fa relativament poc, que es diu Un ocell i un núvol, també de Stomber Editorial, i aquest sí que no és en català només. És curiós, Això no sé si ve dintre la pregunta, però jo tinc molts seguidors, o uns quants seguidors de tot arreu, de Latinoamèrica, d'aquí i d'allà. És curiós que amb el llibre aquest, molts d'aquests que no entenen el català o que no... Evidentment és normal, però ni tan sols l'han mencionat ni l'han llegit. Dius, bueno, doncs bé, què hi farem, no? Mira que avui en dia estem més preparats per tema de traduccions i és que instantàniament. De fet, jo volia fer-lo en català i castellà, però després de la feinada que vaig tenir per la recopilació i tota la història, vaig dir, mira, a més d'una persona tinc una persona que m'estimo molt, una senyora que dic jo, cubana, de María Ángeles, de Cuba, que segueix molt les meves coses d'autisme i la poesia i algunes cosetes més. No sé per què te l'anava a dir ella, però... El llibre que vas fer en català. Exacte, que ella, jo li vaig dir, i a més d'un li he dit, si voleu, jo us els puc corregir o traduir, vull dir, corregir no us els puc traduir, no em costa res, este poema, i amb aquesta noia, per exemple, li he enviat més d'un, i els ha publicat, els ha posat allà al Facebook, on sigui, els ha compartit. Per mi són honors, jo què busco en la poesia? No busco tampoc ni guanyar diners ni no sé què, ni ser famós, però si la gent el llegeix i li agraden i disfruten, què més vols? Fantàstic. Què més vols?
Ara que parlaves una mica de l'Àgata un altre cop, ens podries explicar què va ser tota aquesta aventura de l'Univers Àgata, què era aquesta associació, per què la vas fer? Bueno, l'Univers Àgata neix... jo participava en un foro que es deia Letres i algo más, que era un foro de poesia, de textos i això. Aleshores, allò que dius, jo no sé si la meva poesia només us agrada als familiars o als amics, i potser li agrada alguna més, i va sortir no sé qui i em va dir, prova aquí. I ja ho publicava, ningú et comentava res. Tothom li comentava a tothom menys a mi. I de sobte van començar a comentar. Bé, un d'aquests és l'Antonio Francisco Buitrago, que és un poeta il·licità bastant bo, bastant maco, bastant amic, bastant cachondo. No sé qui està més volat, si ell o jo, en el bon sentit de la paraula, però parlant d'això, que a la solapa del poemari primer que t'he dit, Perenne, jo parlava que una de les meves il·lusions seria poder conscienciar per l'autisme amb cultura, doncs em va trucar un dia i va dir, o em va enviar un privat o el que sigui, i em va dir, oye, Gabriel, pues ¿por qué no hacemos un poemario con tus poemas, los míos, y ponemos algo de alguna gente famosa que quiera participar? Això em va donar peu i faig un salt al projecte Àgata, en el qual jo vaig contactar amb Miguel Gallardo, ja desaparegut, l'il·lustrador, i al final es va fer un poemari, un brillantíssim poemari de 150 poetes catalans, una antologia brutal, que es deia Autisme, trenquem el silenci amb la poesia, però aquest projecte, malauradament, per històries vàries que no tinc ganes ara d'entrar dins, doncs es va desfer i va donar peu a Univers Àgata Autisme. I en Univers Àgata Autisme s'ha fet el que de fet es volia fer originalment amb el projecte Àgata, que era un parell de discos, un parell de llibres. Un llibre, al final només un llibre. Un llibre, vale? Sí, un llibre. Mira, el projecte Àgata, al igual que... O sigui, els dos. Univers Àgata el que pretenia era senzillament sensibilitzar amb cultura sobre l'autisme, un trastorn que actualment afecta a una de cada 100-160 persones, individus, tant a Espanya com mundialment, més o menys l'estadística és aquesta, van variant, no? Un trastorn en el qual jo no soc científic, jo tinc l'experiència d'una filla amb un trastorn sever d'autisme diagnosticada amb un 88, que podia ser un 100%, però el millor que podia fer jo era compartir textos, publicar llibres, un disc solidari, no sé, no? Clar, intentar recaptar per poder... Gent que es trobés en la mateixa situació que també pogués compartir. Però jo amb això no servia molt per una associació, perquè això, quan feia un concert, poca cosa treia i això, però almenys tenia uns 10 minuts de glòria, que dic jo, de poder parlar sobre l'autisme, de poder parlar d'estadístiques d'autisme, i a la vegada la gent es sentia feliç de poder participar, de poder enviar uns poemes i de poder, gràcies a ells també, sensibilitzar sobre aquest trastorn. Què va passar? Que es van intentar fer uns concerts, unes històries, no van sortir el públic que hi havia, va venir el Covid, va venir una mica tot, i també que la feinada immensa que jo feia, que dormia 2 hores com a molt al dia, van fer que acabés una mica esgotat, i ara doncs continuo fent aquesta difusió, sensibilitzant sobre l'autisme, però doncs, cada 15 dies més o menys faig un article, publiquen un article meu, Autismo en Vivo, no sé, comparteixo coses d'autisme, però realment almenys he baixat una mica aquella intensitat que tenia, perquè va ser molt guapo, he conegut a gent supermaca, he rebut puntades de peu també de gent molt estúpida, he rebut fins i tot cartes certificades dient-me que l'associació era capitalista, unes coses que no t'ho creuries mai. Però bueno, ho vaig deixar de banda, he disfrutat molt i ara doncs m'agrada més fer la meva faceta. Has disfrutat molt i has fet disfrutar molta gent i has fet que molta gent sàpiga molt més de l'autisme del poc que podia saber. Jo crec que sí, gràcies a això tinc més d'una... T'ho agraeixo. Jo, gràcies a això, hi ha molta gent que m'envia coses. Bueno, a vegades estic saturat al mòbil. L'haig d'apagar o treure la connexió a internet, perquè rebo constantment pam, i saps que hi ha gent que no li contestes perquè t'envien coses d'autisme, enllaços de no sé què, tal dia serà no sé què, tal.
i dius, faig el que puc. I gent que voldria que anés a la seva població i fes un esdeveniment, i jo dic, però si ja no sóc de l'associació, com a molt, si vols vinc a cantar o a recitar, o vaig amb el senyor Joan Blau i podem fer alguna cosa conjunta, que això tampoc estaria tan malament. Això estaria bé. Doncs mira, ja parlant d'això, hi ha algun lloc, algun festival o algun espai que encara no hi hagis anat i que diguis, tinc aquella espineta, m'agradaria, com podria ser el Luz de Gas, però ja has actuat al Luz de Gas. Bon, actuat. Jo el que he fet és, més que actuar, jo he coactuat amb tu. Però no, jo el que si ara ja estem parlant, no sé si a nivell com a artista, a nivell personal. Sí. Home, a mi m'agradaria, o sigui, jo el que continuo escrivint, per exemple. Sí. Tinc un llibre de relats en castellà que està a la nevera, guardat perquè de tant repassar i tant remirar i tant no sé què acabes fins als pebrots, vale? Però que el publicaré si puc després de l'estiu. Vale? Després també voldria publicar un poemari en castellà, potser l'altre any, no ho sé encara, però una cosa que em faria molta il·lusió i estic pensant és en poder fer com una il·lusió de la meva vida, poder publicar un disc, vale? O un, com li dieu, EP, o no sé, un EP o 5 temes, disc o una cosa així, sí. O un disc curt, o no sé què, sí. I poder fer un únic concert amb una bona banda, un únic concert ja en tindria prou, i ja està. Això per mi seria, com dir-ho, un somni, i si ho puc aconseguir, que sé que això em pot costar potser alguna de diners, o no ho sé. No mai se sap, No ho sé, les coses són més senzilles del que pensem. Però el projecte està, no? Jo he estat fent música perquè tota la vida he estudiat i sóc un melòman, no es diu? Sí. Que m'encanta la música. Dic, per què no? Tinc amics músics molt bons, entre altres un tal Joan Blau, no sé si et Sona d'algú. I aleshores sí que m'agradaria poder... Estic pensant-hi en això. A veure si un parell d'anys ja ho veurem. Va, a veure què passa. temps al temps, no? Correcte. Ara canvio una mica. Creus que és important com a artista treballar el que és la salut mental i el que és la teva part emocional? Haig d'entendre una mica millor la pregunta. O sigui, tu com a artista creus que és important treballar-se la part de l'emoció pròpia, de tots els ets i uts, les pujades i baixades de... Home, evidentment, Ja això és bàsic. Si tu ets poeta o ets músic o no sé què, t'has de treballar els teus sentiments i poder-los canalitzar, com he dit abans, en versos, cantant-ho i sobretot intentant tenir la màxima naturalitat. Fa poc vaig fer el primer concert meu sol i estava de nervis, enganxat i no sé què, i al final vaig anar fent i crec que no em va sortir tan malament, no ho sé, però és com quan fa 11 anys vaig treure el poemari perenne, em feien recitar aquí, al costat hi ha una llibreria que es diu La Ploma, i jo em tremolaven les cames i no sé què, i ara ja no em tremolen les cames, saps què vull dir? Home, no sé, clar que has de saber canalitzar, dosificar-te i enfrontar-t'hi, no ho sé. Si és en aquest sentit que dius la pregunta que m'has fet, no? No és fàcil, al principi. I segur que molts músics, inclús cada concert, estan... Tampoc. Segur. Músics o poetes, clar. Sí, clar, bueno, qualsevol tipus d'artista. Ja que tirem cap a la música, anirem acabant i et faré un parell de preguntetes. Una que m'agrada preguntar-li a tothom és què és la música per tu? La música és vida. La música és essència, la música és necessitat. La música és el minut de cada dia. La música pot amansir les feres i pot amansir a qui està molt nerviós i que té un atac de nervis, pot fins i tot exasperar, pot ser lluita, pot ser crit, pot ser guerra. Guerra de cançons, evidentment. Pot lluitar per la pau, pot lluitar per la unitat, pot lluitar per sensibilitzar, per un trastorn. I a mi m'emociona poder-te dir això, perquè pot emocionar. La música emociona i és necessària. I encara no entenc com algú et pot dir és que jo no m'agrada la música, perquè ho he conegut a gent. No ho entenc, però clar, hi ha de tot. Hi ha de tot i ho respecto, no dic que no ho respecti, però és tan estrany. Què et sembla la música de Joan Blau? És una música blava. A mi m'agrada perquè és natural. És natural
I té una mica això que he dit jo, no? Que és l'essència. Quan el Joan Blau canta amb una sola guitarra, jo sempre he dit que un músic que no toca en banda és l'essència en si. Un músic que toca en banda està una mica ja condicionat a la banda, o la banda es condiciona a ell. La música d'en Blau sempre sona bé i és fresca. I per tant, a mi m'agrada. I segur que a molta gent li agrada i jo la recomano. Merci. Doncs fins aquí, moltes gràcies per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Un plaer escoltar les teves reflexions, Gabriel Maria Pérez, i fins ben aviat. Gràcies a tu, a vosaltres, només faltaria. Gràcies.